Seguint la metàfora de l'escudella, precisament en els temps actuals, els mitjans hem de fer molta creativitat en aquest sentit i hem de fer una cuina molt barrejada i de molt de mestissatge, si se'm permet la metàfora. Per què? Perquè la ràdio, que és un dels mitjans que té millor salut i que millor s'alimenta i es combina amb l'entorn digital, té una oportunitat enorme amb les plataformes digitals i és una mica el que estem fent des de Catalunya Ràdio en tot aquest temps. Estem pendents de que la corporació ens pugui millorar tècnicament un TriCaster, que és una necessitat que tenim per poder fer més radiovisual, com vostè demanava, però amb els recursos que tenim i amb els nous estudis, l'estudi 1 i l'estudi 2, que ja tenen càmeres de vídeo, el que hem fet és una aposta per la radiovisual i per sortir de l'entorn de la FM com a única prioritat, i és el cas d'Adolescents. Adolescents era una comunitat que alguns coneixíem, malgrat la nostra edat, de l'entorn digital perquè té una llarga tradició. Hem incorporat aquesta comunitat a un programa de ràdio de FM setmanal a ICAT. Ha estat en aquesta temporada un programa diari a ICAT i a Catalunya Ràdio. Hem creat radiovisual d'aquest programa a YouTube i finalment ha acabat sent un programa de televisió al 33. Això és 360 graus, això és escudella barrejada de la bona i és el camí que ha de seguir la ràdio i especialment la pública. Exemples d'aquest tipus en tenim amb programes com el Revolució 4.0, neix a la graella digital només per internet, salta a la graella de FM de Catalunya Ràdio i acaba sent un programa de televisió. Això són sinergies i és escudella barrejada de l'entorn digital. Però és que, a més, a l'hora de fer aquesta cuina, has de prioritzar que és el que li agrada més al comensal, perquè no es tracta de cuinar en funció dels desitjos del cuiner, sinó que si el comensal consumeix a YouTube, perquè el públic jove és a YouTube, has de fer el contingut a YouTube i no obsessionar-te en tenir el contingut en l'entorn de la teva web o de la teva aplicació, que li tenim, però bàsicament ho hem centrat en una estratègia cap a YouTube. I com vostè comentava, l'èxit de Tor ha fet que fos el contrari, que fos un podcast que bàsicament prioritzéssim en la nostra web i en la nostra aplicació mòbil, de la qual per segona vegada demano que se la baixin tots els aquí presents, sisplau, perquè tindran accés a uns continguts i a uns podcasts com els de Tor d'altíssima qualitat. L'Ofici de Viure també té una comunitat, i vaig acabant, senyor president, molt militant i molt activista d'aquest contingut en l'entorn de podcast, i les dones i els dies, com vostè comentava, és un altre exemple de com arribar a un públic molt concret que, gràcies a internet, consumeix quan vol l'àudio de Catalunya Ràdio.